Avui som al camp municipal de Palautordera, on hi juga el club de futbol Palautordera. I estem amb el seu president, el Miquel Llavina. Què tal, Miquel? Hola, bona tarda, què hi ha? Molt bones. Molt explica'm una miqueta la teva història, perquè tu estàs al club des dels 9 anys i has arribat a ser president, no en una, sinó en dues etapes. Efectivament. Jo vaig començar aquí, bueno, en aquest camp no, en un camp que teníem abans, amb 9 anys a jugar, i fins avui. Jo vaig estar jugant fins als 30, dels 9 als 30, vaig passar per les categories que hi havia en el club, que al principi érem 5-6 equips, i llavors ja vaig anar pujant fins al primer equip, i una, malauradament una lesió de genoll em va fer plegar. Llavors ja vaig seguir vinculat una miqueta un dia ajudant algun entrenador, però ja va ser fins que després un president que hi havia em va dir si volia entrar a formar part de la Junta, vaig entrar de vocal, i a la que portava un any i mig, allà el 2014-2015, em va dir que plegava, i jo, com a soci més antic que era, doncs em vaig quedar com a president. I a partir d'aquell moment vaig estar 2 anys de president. Per temes de feina vaig haver de plegar un any i mig, i llavors vaig tornar a entrar al maig del 2019 i fins ara. Clar, dèiem que això és com l'au Fènix, no? que el club, no? Que vas a fundar primer el 51 i llavors vas desaparèixer, vas a tornar a fundar, sí. I tu igual una miqueta, no? Vas arribar a president, tant, però... Vaig i vinc. El fet de ser d'aquí de tota la vida del poble, doncs fa que molta gent, doncs clar, t'ho demani, va, entra, i al final, jo és que el futbol d'aquí a Palau és com casa meva, la meva vida. Clar, dius que ets d'aquí del poble, sí. Perquè realment també és una aposta que voleu fer, no? La captació d'intentar que la gent del poble vingui a jugar a Palau. No? Sí, nosaltres l'objectiu bàsic és que la gent que tenim aquí, que costa molt perquè estem en una zona molt, molt acotada, no ens plegui, i perquè anar a buscar jugadors a fora cada vegada i jugadores és més complicat. És mantenir-los aquí, apostar per la gent del poble, per la gent de prop, i a partir d'aquí formar, intentar formar el màxim possible per arribar el més lluny possible. Clar, formar, perquè clar, és un club que primer va començar, com dèiem, desapareixent, llavors va haver-hi el pas de la sorra a la gespa. Després s'aposta pel futbol base, també l'aposta pel femení, déu-n'hi-do aquest creixement que ha anat tingut el club, no? Sí, pensa que la segona vegada que jo vaig arrencar eren 11 equips. Ara actualment, amb el Covid, tot el del Covid, són 22 equips. Teníem 2 equips o 3 de femení, ara en tenim 7. És a dir, que l'aposta està donant efecte i està donant resultat. Nosaltres apostem molt, sobretot, pel futbol femení. El futbol femení creiem que està ara en un moment que s'ha d'aprofitar. Fins i tot hi ha un equip de veteranes, m'han dit. Hi ha un equip de veteranes. Aquí tenim veterans, veteranes, i llavors de sènior cap avall fins a escoleta. Tenim totes les categories, tant en femení com en categoria masculí. Clar, després de veure tota aquesta trajectòria, cap on va el club, no? Perquè quins són els plans de futur? Seguir creixent, creixent en categories, no sé quina és la idea. La veritat és que créixer, evidentment, categories és complicat per el que tenim, però sobretot és créixer al màxim possible parlant amb l'Ajuntament, perquè una de les coses que sí que ara se'ns està quedant molt petit és el tema de la instal·lació. Estem treballant per veure si ens poden fer algun camp de futbol 7 al costat o algun lloc per poder potenciar més la captació i que vagin venint jugadors i jugadores. L'objectiu, evidentment, és els equips, si són a la flauta i podem pujar de categories, molt millor, però l'objectiu, ja et dic, sempre és més aviat formatiu i sobretot que la gent i els nens i nenes s'ho passin el millor possible aquí, si poden guanyar, millor. Clar, i amb aquest tret identitari que és la gent de Palau. Sí, sobretot la gent local. Molt bé, gràcies, president.